L'Ateneu Popular La Séquia, ocupat fa 2 anys, ha pres el centre de Manresa en una setmana de lluita contra el judici que enfrontava. Des del dilluns 18 de novembre, una quarantena de tendes acamparen a la plaça Major realitzant tallers, mercadillos, xerrades, que entre les activitats de l'Ateneu al carrer. L'acampada tenia com a objectius aturar el procés judicial i buscar una solució dialogada, fent-se reunions amb l'Ajuntament que fins ara no han transcendit. El dijous 21, 500 persones recorrien els principals carrers de Manresa demostrant l'ampli i variat suport a l'ocupació del local. El divendres 22 ha tingut lloc el judici impulsat per la propietat, l'Institut de Religioses de San José, el qual manifestava que no vol cap acord amb els col·lectius ocupants, ja que vol vendre l'edifici perquè necessita diners. Durant tot el matí, unes 100 persones solidàries amb el projecte es concentraven als jutjats i des de La Séquia es denunciava la posició inflexible i autoritària de la propietat. Al final he tingut algun tipus de contactes amb la propietat, amb les germanes de... Sí, tot el que sabem, sabem a través de tercers o de l'Ajuntament. Com encareu el procés, aquest procés judicial? Què penseu? Què penseu que pot passar? Amb molta energia i amb moltes ganes de que surti bé la cosa i puguem continuar la tarda.